La lectura de Harei-Mot Kedoshim, a través del fet que és una lectura doble, reflecteix un patró que es va repetint al llarg de les nostres existències a nivell individual i col·lectiu. A Harei-Mot, la primera part, fa referència a la mort dels dos fills grans d'Aaron, Nadav i Abiú, després de que ofrenessin una ofrena estranya, una ofrena incorrecta, errònia, al Creador. I la lectura de Kedoshim, la part de Kedoshim, fa referència a una sèrie de preceptes que, en complir-los al poble d'Israel, li confereixen una santedat especial. Ara bé, quin és aquest patró que reprodueix l'estructura a Harei-Mot Kedoshim? Vegem a continuació. A Harei-Mot fa referència a l'etapa inicial de tot procés on hem de fer un esforç important. Un esforç que, per desgràcia, en alguns casos ens ha portat fins i tot a la mort. Estic pensant en la lluita del poble d'Israel per conquerir la seva pròpia terra. A l'etapa inicial es va produir l'assentament de molts jueus a la terra d'Israel, amb els atemptats que es produïren per part dels àrabs en contra d'aquests jueus assentats a la terra, i posteriorment, ja quan hi havia un assentament nombrós de jueus i es va produir el replegament de molta població jueva a la terra d'Israel i els britànics havien de deixar la terra d'Israel, la guerra d'independència, que va produir molta suor i moltes llàgrimes, però va produir com a producte, com a resultat, l'etapa següent d'aquestes dues perashot, que és l'etapa de Kedoshim, que és la llibertat del poble jueu a la terra promesa. Kedoshim vol dir sagrats, una vida sagrada, una vida de llibertat a la terra d'Israel, que és la que portem des de fa 73 anys per Hashem. Ara bé, aquest patró es repeteix en cada individu. Cada individu té una etapa de la seva vida de molt d'esforç per millorar els seus aspectes de caràcter i personalitat, els seus aspectes de la seva salut, els seus aspectes de la seva economia i la seva relació amb el proïsme. I després ve una etapa de Kedoshim, una etapa de desplegament d'aquestes capacitats guanyades i de disfrutar i de gaudir d'aquests beneficis de la maduració com a persona. I també tenim aquestes dues etapes en el cicle vital en cada setmana. En cada setmana tenim uns 6 dies de treball, els 6 dies laborables, que són d'esforç i d'esmerçar-nos per aquest millorament personal i col·lectiu, i tenim el 7è dia, que és el Shabbat, el dia de gaudi, el dia d'esplaiament, el dia de fruir del fruit que hem recollit al llarg de tota la setmana. I a nivell global també tenim l'etapa de l'Olam Hazé, del món present. L'etapa del món present, que és l'etapa d'esforç de la humanitat per tal d'arribar a superar les plagues que ens afecten, la fam, les malalties i, en definitiva, la mort. I això queda superat i queda vençut per l'etapa del món futur, l'Olam Abba, en què gaudirem del premi de la pau i de la vida eterna. Que sigui aviat i en els nostres dies que puguem completar en positiu aquest cicle de Harei-Mot Kedoshim amb l'etapa de Kedoshim ben aviat. Amén.